Que calmat que està tot, Anil. Eh, Ai, sí. No us sembla, que hi pugui haver un monstre aquí amagat, aquí a l'estany de Banyoles, però pensa que és molt gran. Pot estar amagat en qualsevol racó. Lucia, no, no hi ha monstres, no, no existeixen. Ocia, no, pots, no, ho sé. Monstres, no, no sé, però fantasmes, sí. I creus en fantasmes? Home, en tinc un just aquí davant. Per favor, per què Ara, ho dius, això? A veure, Lucia, tu mateix m'has dit que gràcies a tu en Messi ja torna a ser el que era. Sí que gràcies a tu l'Iniesta no va fitxar pel Madrid. És verit. Bé, potser aquí em vaig passar una miqueta, és veritat. Però no dubtis mai del meu barcelonisme, que jo soc molt culer. Eh? Pensa que Jordi Culé al meu costat és un ultra de l'Espanyol. Ja, yeah. i també em vindràs dient que tu vas presentar en Piqué i la Shakira, sí, no? Sí, sí, es diu Milan gràcies a mi, el nen. Jo tenia com es de borrar Milan i els hi vaig donar la idea. Ja. Mm, yeah. No ho dubtis, eh? Però escolta, com que de fet no em creuràs pas mai, no passa res. Jo vaig a fer una mica de turisme per Banyoles i ens trobem a la penya d'aquí una estona? Mm, vale, sí. Si veus el monstre, avisa'm, eh? Vale. Venga. Avui som a Banyoles, província de Girona. Banyoles, conegudíssima pel seu estany i també pel seu mercat. Ningú ho diria, eh? però és que ens hem llevat molt d'hora, perquè avui anem a veure el Barça amb la penya, i el Barça juga a les 4, per això hem vingut duret aquí. Però el que us deia, Banyoles, avui també per conèixer el seu famós monstre de l'estany de Banyoles. Però ni això és Quarto Milenio, ni jo soc Líger Jiménez. Per tant, ens hauríem de centrar a Ferrer i anar pel que toca. Barça i penyes. Bé, no sé que el monstre sigui del Barça. No. The sun, Hem vingut aquí per conèixer la penya blaugrana comarca de Banyoles. És a dir, no la penya del poblet, no, no. La penya de tota la comarca del Pla de l'Estany. A més a més, la comarca ha estat un dels escenaris on s'hi han fet moltes activitats, com per exemple, evidentment, arrossades, caminades populars i fins i tot un famós torneig de botifarra. Espero que repareixin el joc de cartes. La penya blaugrana comarca de Banyoles té molta sort de tenir la seu en aquest municipi, perquè, segons un estudi de la Universitat d'Oviedo, Banyoles és el lloc on es viu més bé de tot Catalunya. És a dir, Banyoles seria el paradís. Ara bé, quan veus els partits del Barça per la televisió, també en perdem algun, eh? És a dir, si fos el paradís, el Barça els guanyaria tots. I segons m'han dit, tinc un amic que m'ho ha dit, per alguns banyolins, el Madrid no ha guanyat ni la dècima aquí. Cause I... Un dels trets característics d'aquesta penya és que tenen un local de dimensions molt reduïda. És a dir, que allà, en aquest local, com a molt juntes, quatre socis, allà molt apretadets i para de comptar. I és clar, com que només es poden reunir en aquest local, com diu la dita, si Mahoma no va al Camp Nou, el Camp Nou va a Mahoma. Bé, no era ben bé així, però és igual. Com que tenen un local tan petit, és l'excusa perfecta per fer sortides amb autocar cada cap de setmana per anar al Camp Nou. Ole tu. I, per cert, aquí a Banyoles, les victòries del Barça les deuen celebrar amb aigua. Eh? L'Estaing, Rex... Aquí d'acab a poc, ja us ho dic jo. Bresi! Hola! Hey. Com estàs? Molt bé. Bé, en Nil. Hola, Bresi. Què tal? Ho tens a punt? Podem passar? Podeu passar. Sí. Doncs vinga, hola a tothom, eh? Hola! Sí. Sí. Vinga. Sí. Presi, d'entrada, gràcies per rebre'ns avui, al Quina Penya. La Penya Blaugrana, comarca de Banyoles, per què és la de la comarca de Banyoles i no només és de Banyoles? perquè eh, posar-hi comarca sí. era com s'estaven parlant de les comarques eh, a Catalunya sí. i era, eh, al final es va sortir el Pla de l'Estany, sí. encara no, estava, no teníem el nom. I van posar comarca per ressaltar que fos més gran, que hi havia tothom, sí. tots els pobles d'aquí als voltants. Uh -huh. van posar comarca de Banyoles, no Banyoles i comarca. Però les ah, Per tant, ah, de tots els pobles del voltant, si volen agrupar-se en algun lloc, que sí, amb els de la comarca. Amb els de la comarca de, ah. de Banyoles, sí. Això que ara fa poc, fa dos mesos, que n'ha sortit un altre, que és sí. la de Palol, que de... Sí. revertit, però bueno. No sé si aquesta penya ja deu estar a l'aplicació. Saps que hi ha una aplicació ara que t'has de baixar, que és la de Futbol Club Barcelona de Penyes? I tant, eh? I tant. I que, per exemple, ara veus, aquí tenim aquí, que ens veiem que estem a Banyoles, i dius que l'altre està Uh, Palol, de Reverdit. Ah, Palol. Bé, encara no, no sé si... Deu no, és ser, que és molt nova. Sí, no sé si és molt nova? És molt nova. Bé, doncs en aquesta penya, aquesta aplicació te l'hauries de baixar perquè ja tens tota la informació de les penyes. Per tant, aquí segurament sortirà, veus aquí, Jordi Alba, la inauguració de la seva penya, que ara també la van inaugurar, i suposo que també d'aquí quatre dies sortirà la de, dels vostres Avui, veïns. Avui, quan torni de Barcelona... Te la baixes, eh? Baixo. I els hi fa saber els socis, eh? Que hi ha una I aplicació tant, per i Android tant. i aviat per, per altres telèfons, eh? Bé, sí, vosaltres sou una penya molt activa, i sempre feu moltes sortides per anar a veure el Barça al camp. Mm -hmm. Sí. També feu sortides per anar a veure un Barça leganès, per exemple? Oh. Eh, clar, o perquè tant. és això, sí. No. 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 I aneu no ha, Si juguen al Barça de primera, sí, sí. Tots els partits. Sigui el leganès, sigui eh, el, el que sigui. Que sigui. El Madrid, tots, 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 tots. Inclús els de Copa. Però clar, escolta una cosa, Presi, més un dels eslògans d'aquesta penya és que si algun soci demana alguna cosa, la penya s'hi posa. Sí. Què va passar alguna vegada amb un soci que va demanar algú de la Moreneta? O... Sí, doncs que jugaven a, a la Champions, el Barça i sí. el Celtic, sí. i quan van anar allà va demanar a veure si podíem col·laborar, però ell tenia moltes ganes de portar una Moreneta... Sí. Eh, a Glasgow? A, a Glasgow. Sí, sí, a la zona catòlica, sí. hi ha reportatges, i va sortir amb els diaris... Eh, I vosaltres allà. vau fer la gestió, diguem? Sí. Van a fer la gestió i la vam anar a presentar juntament amb aquest soci, la penya i eh, la junta del Barça. Sí, molt si bé. us demano que em pagueu una mensualitat perquè em caieu molt bé... No, no, escolta, això el soci ha de demanar una cosa de la penya. Coses personals no s'hi val, no? Monetàriament, diners, no. No, no de, de moment encara eh, favors, no encara no. Favors i treballar per la gent, eh, el que cal. Digue-li euros, euros... Euros no. no en tenim. Euros no en tenim gaires encara, eh? Sí. Això està molt bé. Sòcies de la meva edat, n'hi ha? Molts. Sí? Sí. Tant socis? sòcies com sòcies. sòcies. Sí, també. També. També, també. Ni li està agafant carinyo, Banyoles, sí, eh? Sí, la veritat és que... Sol, explica'ns una mica les activitats que prepareu la penya Mira, a eh, una de les activitats que fem és... que Abans fèiem una calçotada i ara sí. fem una arrossada popular. Molt bé. El tema de menjar sempre, ja sé que sempre. les ja sempre es porta. Sí. sí. I el que fem és, eh, cada any, anem buscant un poble diferent. No Ostres, fem sempre allà mateix, Molt sinó bé. que anem al pavelló de Sant Miquel... O... Demaneu-vos a Padrinin? Sí. Una mica vindria a ser això, no? Exacte. Ens deixeu venir a aliar-la? Més que d'això és, eh, doncs, fer, no sé, que surti també als el, diferents pobles d'aquí, uh -huh. perquè ja que és comarca de Banyoles, doncs que sigui, que faci, i ho fem itinerant. I uh, una activitat molt important que feu cada any és la Diada de la Penya. Sí. Explica'ns uh -huh. en què... Mira, la Diada de la Penya és fer un, una sortida, a veure el Barça, un dia diferent, i doncs per comptes d'anar només a veure el Barça, doncs, agafem tot el dia i fem alguna activitat cultural, no Molt bé. No sé, com anar a veure la Sagrada Família, l'any passat ens vam anar a Montserrat. Una part gastronòmica, que ara per això aprofidem, anem unes caves de... Sant, Sadurní. de Sant Sadurní a fer una calçotada Molt bé. i després ens anem a veure el Barça. Perdona, això, això no és Pla de l'Estany, eh?, Sant Sadurní. No, però... Com que ja feu que a... comarca i Catalunya, ja, vosaltres. No, no, ens anem a Barcelona. Sí. I, eh, per fer tot un dia. tot, tot, tot el, el dia junts amb la penya. Exacte, mena. doncs no ho sé, eh, vam anar a veure... Està molt bé. No ho sé, com ser si molt... Vincular cultura i Barça, cultura, no? Barça i gastronòmica. Escolta, eh, tenint estany, sí. un estany tan xulo aquí, que per cert, ara no voldria fotre'm aquí amb un dilema, però quina diferència hi ha entre un estany i un llac? Eh... Uh, cap. Val. És, eh, o sigui, si dius al llac de Banyoles, hi ha gent que et diuen... Ei, ei, és no, però, això. Eh, quin, diguem, l'estany de Banyoles i Barcelona parlen del llac de Banyoles. Oh, val. Però és un estany. És un estany. Val. I tenint un estany, com és que no heu fet cap activitat aquàtica aquí? Sí. Eh, mira, no ho sé. Eh, costa. Apunta tu, apunta tu. Me l'apunto i a, eh. a veure si fem alguna cosa. Uh -huh. Però sí que fem alguna cosa a l'estany, o sí. a l'estany, que és... Eh, que és una de les, les coses que jornades. fa molta i molta gent, que és caminar. I fem una caminada. Feu caminades al voltant de l'estany. Al voltant de l'estany. Diferents indrets del voltant de l'estany. Sí. Eh? Doncs no sé, per exemple, el Puigclarà que hi ha unes vistes meravelloses de, uh -huh. de l'estany. Uh -huh. eh, Sant Pallari, que des d'una altre vessant, que és anant cap a Roca Cor Ballant, hi sí. els editors de televisió, sí. doncs també veus un... unes vistes boniques de l'estany. Molt i molt boniques, i depèn del dia. Doncs veus... Per tant, és a dir... I fem alguna cosa. Molt bé. una penya tan activa, Suposo que el tema de xarxes socials, tipus Facebook, web... I... Sí, com ho tenim, això? Important, eh? Doncs mira... A banda de que t'has de baixar l'aplicació de les penyes, això us ho heu de fer tots, eh? De, de FCB, penyes, eh? Doncs tenim una web sí. que ens la vàrem crear fa un parell d'anys. Que és 3 sí. i també estem al Facebook. Perfecte. El que passa que no tenim... Tu no tens prou temps per portar-ho tot. Per portar la, la web sempre la tenim activa, activa sí. i anem posant totes les sortides que fem, ah, eh. les notícies que van sortint. Molt bé. Eh, tenim el dia el calendari del Barça, com molt. ens entrem que el dia que juga el Barça ja li posem l'horari, sí. i la gent així es pot anar informant i... Perfecte. I la gent està contenta. I també s'hi poden fer socis des d'allà. Ah, molt bé, des de la penya. Ja ho deixarà per fer més socis sí. i fer calés al pressi. Però... és bo, és bo, és bo. <laughs> és bo el pressi, no, no deixarem no deixem passar pistonada. Abans de, abans de marxar, perquè això avui el partit és a les 4 de la tarda, Uh, ens has de demostrar que ets un molt bon president, que ja ens has dit que sí, que prepares l'esmorzar a la gent, que els cuides molt bé, busques socis, que està molt bé, però ens has de demostrar si ets un bon president amb el cosí o no et cosí Tres preguntes per posar de prova. Jo no et puc ajudar, però em sembla que no et serà falta. Eh? Avui, ja que som a l'estany de Banyoles, som a Banyoles, avui preguntes molt ben relacionat tot de jornades dies, partits, on el Barça va fer aigües. Molt ben trobat, això. Vinga, el guionista s'ho ha currat. Va, pregunta número 1. La derrota més dolorosa patida pel Barça a la Champions va ser durant la final del 1994 contra el Milan. Un partit que el Barça va perdre per 4-0. Llavors l'entrenador del Barça era Cruyff. Qui era l'entrenador del Milan? Te'n recordes d'aquell 4-0? Ui, tant que me'n recordo. D'Atenes, eh? Qui entrenava sí, el Milan? A veure. Hi ha més opcions. Gordon Strachan. Opció B, Fabio Capello. Opció C, Jaume Creixell. La tallo i em faig monja. <laughs> em sembla que no Fabio Capello. Fabio Capello? La dos? Sí. Gordon Strachan, no? No ho sé. No ho saps? No ho sé. Jo, els entrenadors dels altres equips... Fabio Capello, sí? Jo Fabio, Fabio Capello? És aquesta, president. Sí, senyor, Fabio Capello. En portes una. Continuem. De quina competició el Barça ha perdut més finals? Opció A, Copa Catalunya. Opció B, Copa del Rei. O opció C, Champions League. Home, tampoc n'ha perdut tantes, de la Champions League. No, no eh? tantes, home. Algunes hem perdut. Casi bé les hem guanyat totes. Sí, sí. Eh? Nosaltres ja en tenim sis. Déu-n'hi-do. Vull dir que... Com d'altres, que també... Què vols dir, sis? Ens... Sí, és... Sis. Sis Champions? Quasi, quasi. No te no, no les has tret, tu, sis Champions? Quasi, ah, no. quasi. Ah, va, quasi les tenim, molt bé. Val, per tant, Champions Però, ben, no. no. De què n'hem perdut moltes? Jo diria que n'hem perdut més de Copa Catalunya. Copa Catalunya, eh? Catalunya. Jo diria que n'hem perdut més de Copa Catalunya, perquè últimament no estem malament però... Em penso que és la Copa del Rei. És, és la Copa del Rei, ho has canviat ràpid. Vols dir la bé, doncs, eh? Sí, la B. La B. Copa del Rei, a la una, Copa del Rei, a les dues. Copa del Rei, sí, senyor. N'hem perdut quantes, Nil? 10. 10. 10 finals Copa de Catalunya, Copa del Rei hem perdut, i 3. eh? També perquè n'hem arribat a moltes, eh? Que consti. Per perdre-les, s'hi ha d'arribar. S'hi ha d'arribar, sí, senyor. Sí, senyor. I l'última? L'última. El 8 de febrer del 1931, ja fa temps, el Barça va patir la pitjor derrota de tota la seva història contra l'Atlètic de Bilbao. Quants gols li va marcar el Bilbao? Opció A, 15. Opció B, 21. Opció C, 12. El Camp Nou. El Camp Quin 9. any, això? 1931. El 31. No te'n recordes? El Bilbao ens en va fotre jo no hi era, eh? 15, 21 o 12. Podria ser... Jo me'n recordo, eh, partit. Quants? Podria ser 12. 12. 12. Ostres, estima, 12 gols que el Bilbao ens fotés a casa. Potser, eh? vull dir, Esperem més, que... avui, més, avui, avui, no crec, eh? Més no, avui no pot ser, home, no, no. Avui no pot ser, eh, que ens han fotit 12. No, avui farem 6 a 0. Avui 6 a 0, avui? Sí. Molt bé, president. M'apunto el 6 a 0 i és el 12. Sí, senyor, tercera opció. Com, quants es van... Van, quedar? van, quedar 12 a 1. 1 a 12, diguem, eh? Mare també ens en van fotre aquella... Però ara estem més bé que el 33 al Barça, eh? Sí, home, ho hem canviat tot. Eh, ja que sí? Escolta, per cert, abans d'acabar, dues preguntes. Ets bon president, 3 de 3, eh? Quin és el millor record que tens com a president? Mira, jo, un dels millors records que tinc va ser la final de París. La final de París? Molt, va ser molt maca. Van marxar de, de Girona, van anar sí. a l'espai gironès, amb companys d'altres penyes, sí. i van marxar un dia abans, sí. per poder ser a, a París, veient com arribava tota l'expedició uh -huh. blaugrana, uh -huh. va ser immemorable.